El conseller de Polítiques Territorials i Joventut, Miguel Comino, va visitar dilluns el casal de joves de Vallirana acompanyat d'Antònia Regalado, tècnica de joventut del Consell Comarcal del Baix Llobregat. Estem fent visites als territoris una mica per conèixer la realitat de cada municipi, veure com estan funcionant les polítiques de joventut als diferents municipis de la nostra comarca i una mica també per establir relacions polítiques entre els regidors i regidores i nosaltres mateixos i també una mica per poder posar-nos a disposició, a la mesura del possible, en allò que des del Consell Comarcal podem fer i podem posar-nos a disposició dels ajuntaments, doncs el que fem és oferir la nostra col·laboració, els nostres serveis una mica per ajudar. El regidor de Joventut, Àlex Jorca, va ser l'encarregat de mostrar les instal·lacions del casal i informar les autoritats dels serveis que s'hi ofereixen. Hem ensenyat les instal·lacions del casal i hem explicat com funcionem a nivell intern, totes les activitats que fem durant l'any. I bé, ha estat un matí molt xulo aquí al Casal de Joves i agrair el suport que tenim des del Consell Comarcal. Estic gratament sorprès perquè l'última vegada que jo mateix com a conseller de Polítiques de Joventut havia visitat Vallirana, havia estat en un altre espai que era molt més petit, molt més difícil d'accessibilitat per la gent jove i en aquest cas veiem aquest espai molt gran, molt diàfan, amb moltes aules per fer activitats diverses i la veritat és que molt de personal també al servei dels joves i de les joves de Vallirana, així que molt satisfets perquè veiem que comparteixen espai amb els companys i companyes de turisme i la resta de l'espai està destinada a la gent jove del municipi, especialment a les tardes i insisteixo, amb una qualitat de servei que es veu molt potent i nosaltres ho celebrem. També van estar-hi presents les tècniques de joventut de l'Ajuntament i l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez.